Promoure l'ús del valencià en la docència, la recerca i la vida universitària en general és l'objectiu de les ajudes que ofereix el Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Universitat Politécnica de València. S'ofereixen per al primer quadrimestre del curs i estan dirigides als diferents perfils de la comunitat universitària. Són ajudes a materials docents, ajudes a publicacions en l'editorial de la UPV, ajudes a projecte fi de grau i projecte fi de carrera ajudes a treballs d'investigació, ajudes per impartir per primera vegada assignatures en valencià i ajudes per a audiovisuals en valencià. Les ajudes es poden sol·licitar mitjançant els formularis de la pàgina web de l'UPB. Es pot sol·licitar a través de la intranet, eh, buscant el servei de promoció i la versió lingüística i punxes en el, en el formulari de cada sol·licitud. Per a més informació, visita la pàgina del Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Recorda que el termini d'inscripció finalitza el 8 d'octubre.